Ma chère mademoiselle, és amb un profund orgull i un grandíssim plaer que avui li donem la benvinguda. I ara la convidem a que s'assegui, posis còmode mentre el servei de menjador li presenta dignament el sopar. Quin festí, un banquet d'allò més fi. Res millor que un tovalló i si no està aquí, mon xerri. Suc du jour, canapés, posi a prova el savoir-faire. Tasti el gris, el plat d'estrella, no ho dic jo, ho diu la vaixella. Quines llums, quins encants, no cal dir-ho, c'est la France. Fins i tot el més sapastre és ballarí. Guaiti el menú d'estrena amb plats de tota mena d'un festí, gran festí, sense fi. Quin regut, quin suflé, quines postres flam flambé. Preparem amb gran talent un culinari cabaret. Si té pols o en renou, no és cap fiqui, mengi prou. Mai cap queixa, mai cap pena, si els coberts surten a escena. Faig 1000 trucs, enllumins i expliquem molts acudits. I el menjar és el seu punt, ja ho pot ben dir. Al si al got i brindem, que avui la convidem, no cal patir. Per l'estrès, com un àpat no hi ha res. Quin festí, quin festí, quin festí. Piu, res una nosa, pel servent que ara reposa. Un criat que és condemnat a cap profit. Deixa'm! Ja, aquells vells temps en què érem útils. Ara aquells vells temps s'han esvenit. 10 anys i l'òxid guanya, amb la pols com a companya, sense pràctica ni un físic exercit. Homes que al castell fem companyia. Gàrgoles grotesques, però amb vostè ha arribat la gresca! Ja ha arribat, al castell ja hem convidat. El seu vi vull escollir que els tovallons ja li ha planxat. Si amb les postres vol te, estimada, no em fa res. Mentre dringuen les tassetes jo preparo un toc galetes. Per al foc faig xup-xup, valga'm Déu, això és molt brut. Netegeu la porcellana de lluir. Freguem la perfecció, el vol amb sucre o no? Li agrada així? Quin festí, quin festí, festí. Molt bé, ja n'hi ha prou, tothom allò, prou. En 10 anys no hem tingut cap convidat. Volem servir bon descans, bon profit, satisfaci el seu delit. Anar a l'obres amb criteri, farem llum aquest hiveri. Plat per plat, fins ridar. Prou, he dit pas. El bressol del nostre cant podrà dormir i somiarà la carta si ha quedat ben farta del festí. Quin festí, quin festí, quin